El mes de gener de 2020 es van iniciar els treballs per condicionar el terreny municipal situat entre els carrers Camp Norfeu, La Llotja i Pescadors per convertir aquest solar que s'utilitzava d'aparcament en una nova plaça i alhora reordenar tot aquest espai de més de 2.000 metres quadrats, obres que presenten un endarreriment considerable i que no han complert el termini d'execució previst inicialment, que era de 6 mesos. Entre els diferents contratemps hi trobem que els treballs es van tenir d'aturar quan feia un mes i mig que havien començat pel confinament domiciliari decretat amb l'estat d'alarma, cosa que ja feia preveure que no complirien el calendari previst. Però el constructor tampoc ha complert i no ha dedicat els mitjans suficients per poder-la acabar a temps. Això fa que dels 6 mesos d'execució inicials portem ja més d'un any i encara no està acabada, tot i que els treballs presenten a dia d'avui un estat molt avançat. Com ens ha explicat la regidora d'Urbanisme de Roses, el principal escull amb què es troben ara per acabar l'obra i recepcionar-la són la retirada dels pals de les línies aèries de telefonia i subministrament elèctric que donen servei als habitatges i comerços de la zona. 2 d'aquests pals de gran altura es troben al mig d'un pas de peatons i el tercer està tocant la plaça de minusvàlids que s'ha senyalitzat amb la zona de càrrega i descàrrega. No poden acabar aquestes feines perquè al contratista li falten fer 3 cosetes, 3 o 4 coses, molt poques. Una és col·locar un comptador de llums a darrere del mural i quan estigui col·locat aquest comptador de llums podrà venir Endesa, per tant és una miqueta una culpa compartida entre el contratista i Endesa. Com es pot veure a les imatges, la nova plaça que rebrà el nom de Luisa Trull ja està pràcticament acabada. Un cop s'hagin retirat els pals de llum i telefonia, es procedirà a instal·lar les papereres, algun banc més i s'enjardinaran els parterres dels arbres, treballs que donaran les obres per finalitzades.